Bon dia i bona hora, soc en Marc López Forn i a partir d'avui faré vídeos al Xarxa Amat explicant tot el que passa en el món dels escacs. Coses útils, com el fet de que podeu guanyar un any de subscripció a chess.com i, encara millor, a una de les vostres partides il·lustri un dels videoclips de la Juga di Prima. He played Carol Khan. Per saber-ne més, només heu d'anar al seu perfil de Twitter, per exemple, i en aquest tuit, on hi ha l'enllaç de chess.com, el cliqueu, us porta directament a la pàgina on bàsicament us diuen que deixeu un comentari amb una de les vostres partides on s'aprofitin les columnes i les files obertes i entrareu en el sorteig. Teniu fins al 8 de setembre per participar-hi. Aquí trobareu tota la informació. Obertes també estan de moment algunes de les places per la Banter Series de Chess 24, que si promet ser la meitat d'emocionant que l'última Copa d'Icharachera, va a llegar con la dama y le pega mate, ja haurà valgut la pena. De l'1 al 19 de setembre comencen els classificatoris, la fase final serà del 20 al 27 de setembre. I entremig, de l'11 al 13 de setembre, podrem veure un Carlsen Kasparov gràcies a la gent d'escacs de Sant Louis. Abans d'acabar, però, deixeu que us recomani dos canals de YouTube d'escacs que han sorgit amb el confinament. Els dos són de mexicans afincats a Catalunya, que ja els coneixereu, el mestre FIDE Jorge Ramírez dels escacs catalans, que bueno, és un paraíso para jugar. I el del gran mestre José González. Soy el gran maestro José González y te doy la bienvenida a mi canal de YouTube. I d'uns que estan afincats a Catalunya, amb un que potser se'n va, aprofito per deixar-vos, Víctor, Enric i a la taula, una pregunta. Què preferiu, que Messi es quedi al Barça i acabi la seva carrera al Barça, o tenir en Magnus Carlsen jugant una temporada de la Lliga Catalana? Fins la propera!